134 propostes, 30 més que l'any passat. Aquest és el resum del concurs de jocs Ciutat de Granollers que aquest dissabte ha entregat els premis. Aquesta cita pels creadors de jocs ha arribat a la 14a edició en plena forma. Els guanyadors han estat el madrileny Alberto Camaño en la categoria general Jugar per Jugar pel seu Tepuy, inspirat en unes muntanyes sud-americanes. I en la categoria infantil, organitzada juntament amb el Fancon de Palau Solità i Plegamans, ha triomfat Superjam, un joc del barceloní Oscar Romero y que es una propuesta que representa salts en piscinas. Sobre todo es ilusión, cada autor, yo creo que ponemos todo en lo que hacemos, lleva muchísimas horas, igual que las del resto de compañeros, la verdad es que al darte un premio te sientes súper recompensado. Y son muchos años de participar en aquel concurso y de venir y de... Bueno, y de... d'interessar-me pels jocs de taula i per la creació, i aquest és un dels concursos referència del territori, i la veritat és que molt content d'haver-lo guanyat, la veritat. Per primer cop, el jurat ha decidit concedir dos accèssits als Jocs Submarinistes del barceloní Gerard Ribas i Safari Flash de Guillem Coll de la Cellera de Ter, un fet que, segons l'organització, confirma que ha estat l'edició de més qualitat de les organitzades fins ara. Puc dir que enguany, de les últimes edicions, quatre últimes, és la que hi ha la millor collita, que els jocs són millors. O sigui, els ha costat molt el jurat decidir quin era el millor, perquè els cinc i cinc finalistes tots eren d'una alta qualitat. Però és que, a més, la gent que abans del jurat ha seleccionat entre 15 i 15 també han tingut molta feina triar-ne cinc entre 15. Evidentment, estan els cinc millors, però haurien pogut ser set i haurien sigut molt bons. De les 134 propostes rebudes, 49 són catalanes i 81 provenen de territori espanyol, mentre que 4 són d'altres països. Del total de jocs rebuts, 13 són creats o co-creats per dones, una xifra encara molt baixa, però que va incrementant-se a cada edició.